És Nureddin Ziani, el president de la Unió de Centres Culturals Islàmics de Catalunya. Per aquí el Centre Nacional d'Intel·ligència ha demanat l'expulsió del país. Segons ha explicat la seva advocada, l'ordre se li va comunicar quan van a sol·licitar la nacionalitat espanyola el 3 de maig. Se li va comunicar que se l'acusa d'atemptar contra l'ordre públic i la seguretat nacional. La seva defensa ha demanat amb quines proves se l'acusa, però la resposta ha estat que aquestes proves són innecessàries. Ara estan esperant resposta a una segona sol·licitud. Que se l'acusa de voler crear una empresa halal per repartir en tota Catalunya, una altra de voler presentar o d'haver presentat a l'Ajuntament de Lleida un projecte de 300 vivendes i una mesquita, una llista de fets així que clar, no queda provat on està l'atemptat contra la seguretat nacional i l'ordre públic. Ziani és també director de l'Espai Catalano-Marroquí de la Fundació Nous Catalans, pròxima a Convergència Democràtica. En un comunicat, les dues entitats culturals de les quals forma part Ziani acusen el CNI de fer por als immigrants que s'aproximen al dret a decidir i al procés sobiranista de Catalunya. L'eurodiputat de Convergència i Unió, Ramon Tremosa, ha dit que presentarà una pregunta a denunciar a la Comissió Europea contra la proposta d'expulsió del CNI.